Dia de Sant Patrici, Barcelona, 1938. Déu meu, mira que n'era de bonica. Els seus malucs movent-se lentament, com les ones trencant a la platja el somorrostre, balancejant el seu fusell entre les barricades. Cabum, cabum, cabum. La metralla ressonant dins el seu cor. És graciós com el sexe envaeix la ment, fins i tot en moments així. Potser estimulada per la brutal violència, es va girar i va riure. Xiuxiuejar, o quelcom semblant, però realment ell no sabia català. Cabum, cabum, cabum. Es va prometre que li hauria fet l'amor allà mateix, sobre les pedres de la Rambla, però ell onejava una bandera de la CNT i no hagués fet bé deixant-la caure mentre els feixistes els bombardejaven.